mira, vaig començar amb una mitja marató, així amb un amic, i al final, doncs mira, la cosa se me'n va anar i res, fins a arribar a les 100 maratons. Un dia treballant a la perruqueria, doncs un client em deia que faria la mitja de Tarragona i doncs me vaig apuntar per córrer-la amb ell. Llavors ja no he pogut parar fins a fer aquestes 100 maratons i diverses curses. Han sigut a menys de 8 anys, he fet diverses coses, he fet 13 maratons en un any pel càncer infantil, primer espanyol en fer 4 maratons en 4 dies organitzades, 27 l'any passat, aquest any porto 16 en 19 setmanes, i bueno, treballant el dissabte, marxant, agafant el cotxe, el tren, l'avió i tornant el diumenge per treballar dilluns. No m'ha passat factura, la veritat que quan me pregunten quantes maratons no em diria que em porto tantes, la veritat que em sento bé, em sento viu, tinc ganes de fer-ne més. Ara sí, descansaré, però anirem a per més, tenim que sumar vida. Disfrutar de la vida, de les maratons, del viatge, i se m'ha sigut fàcil fer-ho d'aquesta manera. La veritat que no m'he ficat a pensar mai en quin munt de quilòmetres, quin munt de coses, darrere setmana o una altra. Per exemple, aquest any he estat quasi 16 setmanes seguides corrent i res, m'hi ficava el dorsal, m'ha fet il·lusió posar-me'l i a gaudir. Molts amics, molts viatges, moltes hamburgueses i moltes alegres, de veritat, estic supercontent. He fet 10 països en 2 continents, bueno, estupendo. Ara volia fer-ne alguna menys, no significa fer-ne una al mes, si puc posar hasta 2, però bueno, m'agradaria apropar-me a les 3 horetes i bueno, pues seguir fent de llebre com vaig fer a Londres, que és una de les 6 millors del món, i bueno, pues buscar a Chicago, a Boston, fer la muralla a Xina, no sé, a Birmània, a Vietnam, fer alguna cosa més exòtica.